Divendres 2 de setembre. Completes. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat, per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que prengueu per mi a Déu, nostre Senyor. Himne. O Crist, el dia i l'esplendor que desfeu l'ombra de la nit, i llum de llum sou proclamat, llum que és palesa als benaurats. Us demanem, o Sant Senyor, que ens guardeu ben aquesta nit, amb vos tinguem un bon descans, d'hores tranquil·les, feu-nos do. Que si a dormir es posen els ulls, el cor tot d'hora vetlli amb vos, i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defensor nostre, vigileu, els adversaris reprimiu, i conduïu vostres servents, que amb vostra sang haveu comprat. Doneu al Crist, Rei piadós, i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona. Clamo de dia i de nit davant vostre, Senyor. Salm 87. Senyor, Déu meu, clamo de vida i crido auxili de nit davant vostre. Que arribi fins a vos la meva súplica. Escolteu atentament el meu plany. Són massa els mals que m'afeixuguen i em sento a les portes de l'amor. Tothom em veu amb el peu a la fossa, com un home que ha perdut les forces. M'amortallen amb llençol del meu llit, m'ajeuen a la tomba com els morts de guerra, que vos no recordeu ni protegiu. M'heu deixat al fons del país dels morts, a la foscor dels abismes. El vostre rigor pesa damunt meu, em cobreixen les vostres onades. Heu allunyat de mi els meus coneguts, m'heu fet repugnant per a tothom. Estic reclòs, no puc sortir, els meus ulls s'enllagueixen de pena. Senyor, jo us invoco cada dia, i alço les mans a vos. Esperar molts que fareu prodigis, s'aixecaran les ombres a lluar-vos. Als sepulcres, qui parlarà del vostre amor? Qui us tindrà per lleial al país de l'amor? Coneix algú els vostres prodigis al lloc de les tenebres, la vostra clemència al país de l'oblit? Jo us crido auxili, Senyor, cada matí us arriba la meva súplica. Senyor, per què m'abandoneu i m'amagueu la vostra mirada? Des d'infant que sóc feble i dissortat, el pes que suporto m'aclapara. El vostre rigor em passa pel damunt. L'esglai em deixa anorreat. Tot el dia m'envolta com aigua, em cobreixo per tot arreu. He allunyat de mi veïns i amics i la foscor em fa companyia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Clamo de dia i de nit davant vostre, Senyor. Lectura breu. Vos sou entre nosaltres, Senyor, i nosaltres portem el vostre nom. No ens desesperem, Senyor, Déu nostre. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos, Déu fidel, ens heu redimit. Encomano el meu esperit. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeó. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Càntic. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com l'havíeu promès.
Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles, llum que es resveli a les nacions, glòria d'Israel al vostre poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Preguem. Concediu-nos, Déu omnipotent, que de tal manera ens unim al vostre Fill, mort i sepultat, que puguem ressuscitar una nova vida amb ell, que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final. Salve, Reina del cel, salve, Senyora dels àngels, salve, arrel sagrada, salve, porta santa, d'on va sortir la llum del món. Gaudiu, Verge Maria, la més bella de totes, i pregunteu al Crist per nosaltres. Et desitjo una bona nit.